Hola, què tal? Us en recordeu d'aquesta maqueta de quan explicàvem les estacions? Mireu, aquí tenim la Terra a l'estiu i en canvi aquí tenim la Terra a l'hivern. Però mireu una cosa, si us ho mireu des de dalt, veieu que les terres no estan situades a la mateixa distància. Aquesta està més allunyada, aquesta està més a prop. I és que resulta que quan és estiu a l'hemisferi nord, cap allà al 4 de juliol, la distància al Sol és la màxima. I en canvi, cap a l'hivern, cap al 4 de gener, la distància de la Terra al Sol és la mínima. Bé, en realitat aquí hem exagerat molt, perquè la diferència de distàncies entre l'estiu i l'hivern és realment només d'un 3%. A més, aquí també es veu molt bé la il·luminació que reben els pols. Mireu, el pol nord a l'estiu de l'hemisferi nord, el pol nord està il·luminat durant tot el dia. Hi ha 6 mesos de dia en el pol nord. I en canvi, aquí, quan és hivern, el pol nord està a les fosques. Hi ha 6 mesos de nit. Però en aquesta maqueta també es veuen molt bé les situacions, les il·luminacions de la Terra a la primavera i a la tardor. Mireu, a la primavera, tant l'hemisferi nord com l'hemisferi sud queden il·luminats de la mateixa manera i els dos pols reben la mateixa il·luminació obliqua. I aquí, a la tardor, també, l'hemisferi nord i l'hemisferi sud reben la mateixa il·luminació i els dos pols també reben la llum del sol de manera obliqua, de la mateixa manera. O sigui que amb aquesta maqueta es poden explicar moltíssimes coses interessants sobre les estacions.